Aquesta és una part de la solució del Tamagotchi. El Tamagotchi comença ensenyant un cor, dient que està bé. Ara ha posat una cara trista perquè té gana i amb el botó A li donem de menjar. I posa la cara contenta. Quan passin 6 segons, tornarà a tenir gana. I li torno a donar de menjar. Si continuo donant-li de menjar, no posarà la cara trista fins que no hagin passat 6 segons des que ha menjat. És ara. Com ho he fet això? Em guardo que el temps que va passant, el running time o el temps d'execució, ho guardo dins una variable que es diu quan has menjat. Si el temps que ha passat des que l'he guardat fins ara, és a dir, amb aquesta resta, és més gran de 6.000 milisegons o 6 segons, llavors posa la cara trista que té gana. I si té gana i li clico el botó A, quan li clico el botó A, torno a guardar-me el valor de quan has menjat, el valor d'ara, que és el temps que ha passat des que ha començat el Tamagotchi. Poso la cara contenta, m'espero un segon, 1.000 milisegons és el mateix que un segon, i esborro la pantalla. Ara, de la mateixa manera, podria fer una altra variable quan tingui pipi. I ho faria amb el botó B. M'he oblidat dir-vos que al principi, al onStart, a més dels sorts que heu vist, també li he de dir que la variable comença amb 0. Quan has menjat, li he donat el valor 0